millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ofereix el MAC Express. A la tardor tot canvia, les fulles cauen, però la cultura no baixa el taló. Al MAC Express d'avui coneixerem les propostes del festival El Petit Format, un esdeveniment que es consolida i ens convida al públic a viure el teatre d'una forma més propera amb el repartiment. També us explicarem els motius pels quals la lluèrnia s'apaga aquest 2017, però no us preocupeu, l'any que ve la flama serà més intensa que mai per compensar la pèrdua de brillantor d'aquest dissabte. I avui entrevistarem a l'Orfeó Teatre en motiu de l'estrena de l'obra Magnòlies de Cer, una proposta encapçalada per les actrius de l'Ateneu, dirigides per primera vegada per Joan Manuel Robles. I és que som cultura, som el MAC Express. Benvinguts al MAC Express. Com us hem comentat d'entradeta, la cultura no baixa el taló i ho podreu confirmar al festival El Petit Format. Es va presentar fa uns dies i ara mateix us desgranem quines són les seves activitats. Som-hi! L'entitat Garrotxina, una càpsula de teatre, va néixer l'any 2014 de la mà d'actors, actrius i directors de teatre provenients de diferents formacions teatrals de la comarca. Amb la inquietud per formar un equip de persones polivalent, per dur a terme obres de teatre de diverses tipologies, van organitzar una mostra teatral innovadora a la ciutat d'Olot. El Petit Format, que aquest 2017 arriba a la tercera edició, té com a objectiu oferir als escenaris i altres indrets d'aforament reduït propostes de pocs actors que busquen proximitat amb l'espectador. Amb una duració original de 3 dies, enguany el festival creix fins als 5 i aposta per una desena de propostes teatrals a diferència de les 7 inicials. Gràcies a la col·laboració de Dinàmic, augmentem la mostra un dia més i es durà a terme des del dimecres 22 de novembre fins al diumenge 26 de novembre, i el dimecres ens ha ofert un espectacle, que és aquest de la calòrica de Firefly, que parla sobre l'emprenedoria. És una comèdia que està nominada a 3 Premis Butaca. Per tant, augmentem la mostra a 5 dies, amb 10 propostes, amb 7 espais escènics originals i amb molta més gent que hi col·labora. I és que del 22 al 26 de novembre la Garrotxa podrà gaudir de companyies del nivell com la Perla 29, la Juguesca i Sal i Pebre, en espais singulars com la Pastisseria Cacau, l'Església Sant Ferriol, el Cafè Art Fontanella o un pis particular. D'aquestes obres proposades ens agradaria destacar la participació de companyies tenen gran importància en el panorama català actual, com la Perla 29, com la companyia Onírica Mecànica, que va obtenir un premi en la prestigiosa Fira de Titelles de Lleida i que ens presenta el seu espectacle en aquesta mostra. També tenim la companyia La Calòrica, que amb el seu espectacle Firefly està nominada a 3 Premis Butaca, i entre de totes les altres propostes doncs, n'hi ha moltes més interessants, com Vernissatge, com Homenatge. Tenim també la participació de la Juguesca com a companyia local. El teatre en petit format no deixarà els més petits de costat i oferirà una obra infantil gratuïta a totes les escoles d'Olot. Però no només això, sinó que també s'aproparà la gent gran. La proposta serà de portar una obra de teatre, que serà l'obra de teatre Això no és vida, de la companyia Sal i Pebre de Bonavista, i la portarem en els pisos tutelats de la plaça Balmes i de l'edifici Parnou, sembla que es diu, no? Sí. I així també aproparem el teatre a la gent gran que per motius diferents potser no pot accedir en el teatre. Algunes obres ja tenen les entrades exaurides. A part de que cauen les fulles, una altra cosa que passa sempre a la tardor és el festival el més petit de tots, l'esdeveniment que ajuda a apropar les arts escèniques als més petits de la Garrotxa. Serà el teatre principal, coneixem-lo! Fa un parell de programes, com recordaran, vam tractar el tema de la cultura per als més menuts, les activitats que hi havia, quines conseqüències tenia la cultura en edats joves, i avui veurem un dels festivals que tenen els més petits com a protagonistes. El més petit de tots vol ser un espai on es puguin acompanyar els infants, de la mà de les arts escèniques, a desenvolupar l'esperit crític i el sentit comú, en un àmbit de llibertat de pensament. Un festival que explora nous llenguatges i disciplines. La 13a edició proposa una selecció dels millors espectacles contemporanis dins l'actual panorama internacional. Hi haurà artistes del Brasil, Portugal, Japó, Dinamarca, Holanda, França i també d'Andalusia, així com tendències catalanes. Els garrotxins i garrotxines poden gaudir, durant els dies 18 i 19 de novembre, de 3 espectacles. El primer, i que estarà els 2 dies, és la instal·lació News d'Imaginart,
El Teatre Principal d'Olot acollirà un espai format per tres nius de fusta i teixits, camins, colors, músiques, coixins que parlen... Un espai per a tots els públics per relaxar-se, gaudir, descobrir, imaginar i somiar. La instal·lació obrirà al matí i la tarda i l'aforament és molt reduït. Dissabte la companyia Anna Roca aproparà els més menuts del Secret de la Nana a la plaça del teatre. Un conte desplegat dins un camió amb representacions cada 30 minuts, tant al matí com a la tarda. I diumenge la companyia de Tedanza porta a Cari. Serà el Teatre Principal d'Olot i es tracta d'un treball d'investigació sobre les propietats de la llum i la seva particular forma de viatjar a través de la dansa. El que sí que s'ha apagat aquesta tardor és el Festival Lluèrnia. Malauradament, aquest any no podrem comptar amb el festival més brillant que es fa a la Garrotxa. Olot s'il·lumina cada any per aquestes dates de manera efímera i especial. La llum encén els carrers olotins i dona entrada al fred propi de l'hivern. Un moment especial per a tots els garrotxins que gaudeixen de la marxa del sol i l'arribada de l'ombra nocturna que, durant unes hores, permet balls de colors i llum al so de les instal·lacions d'un Lluèrnia que aquest any, de manera excepcional, no encendrà la flama dels olotins. I ho farà per dignitat. Doncs vam pensar que per dignitat i per coherència ens semblava que l'edició d'aquest any de Lluèrnia no podia ser normal. Vam valorar també, hi ha moltíssima gent implicada en el festival, amb la qual tindríem molta menys gent, artistes que segurament no vindrien, teníem pensaments molt diversos, però pensem que Lluèrnia aquest any no podia ser igual, com si no passés qualsevol cosa, i per això ho traslladem al següent any i invitem tothom a participar l'any 2018. Hauríem preferit que la situació fos normalitzada. Portem un any treballant-hi, artistes porten moltíssim temps fent-ho i ens dol molt no poder fer aquest festival i no poder sortir al carrer a encendre d'una manera normalitzada la ciutat d'Olot un any més. Ja esperem que l'any que ve puguem fer-ho i encendre-la encara més i millor. Des de l'organització s'ha demanat que el dia 10 s'encenguin espelmes als balcons de la ciutat en forma de protesta pacífica. Pensem que és important, el divendres no hi ha convocat res i nosaltres tenim activitats per fer a Lluèrnia. El que fem és apilar aquestes activitats i fer una sola activitat, una activitat conjunta. De moment estem organitzant per fer-ho a la plaça Major i encara a veure què fem, i ara estem debatint una mica de quina acció podem fer el divendres. La ciutat ja espera el novembre del 2018 per poder encendre, de nou, la flama de la dignitat, la Lluèrnia. Comencem els flaixos culturals amb una activitat que tindrà lloc el proper dimecres 15 de novembre. Es tracta d'una nova edició de 5 cèntims del Teatre Principal sobre Wajdi Muabat, un dels autors més commovedors d'arts escèniques de l'actualitat. En parlarà Oriol Brogi a la sala La Carbonera a partir de les 8 del vespre. Anem a dijous amb la projecció del film hongarès Saul Fia, o El fill de Saul. Va rebre un Òscar a la millor pel·lícula de parla no anglesa el 2016, amb una història incòmoda que descriu com ningú l'Holocaust nazi. Es tracta d'una projecció inclosa dins la Mostra de Cinema Espiritual de Catalunya. Serà al Teatre Principal d'Olot a partir de 9:45 de la nit. I no ens movem del teatre, perquè divendres 17 de novembre a les 9 del vespre la companyia La Perla 29 representa Boscos, on ens expliquen 200 anys de la història d'Europa a través de la Lup, una adolescent gòtica irritada amb el món i perduda en les seves creences després de la mort de la seva mare. Una obra especial per als amants de la història i les emocions fortes. El dissabte 18 de novembre revisitarem a les 12 del migdia l'exposició El taller de Josep Clarà, els guixos d'un escultor irrepetible, vista per Maria Lluïsa Feixedes, professora d'Història de l'Art Contemporani a la UDG. Ella ens parlarà de com plasmava Clarà el cos femení. Serà a la sala oberta del Museu de la Garrotxa. I acabarem amb un concert de flamenc. Paco Candela farà parada en la seva gira a Olot, on actuarà acompanyat de Javier Ginés, en el marc del 25è aniversari de la Casa Cultural d'Andalusia de la Garrotxa. I podrem escoltar cançons que parlen d'amor i de nostàlgia, del camp, de la valentia i de la injustícia social, sobre una base de fandangos, tangos, petaneres o sevillanes, amb la veu prodigiosa del cantant. Serà al Teatre Principal d'Olot a partir de 8:45 del vespre. I no podem parlar de teatre sense esmentar l'Orfeó Popular Olotí. El Roger està a la seva seu per explicar-nos les activitats que tenen programades.
Doncs sí, Adrià, precisament estem a l'Orfeo Popular Lutí perquè Orfeo Teatre ens torna a presentar una de les seves produccions. En aquest cas és Magnòlies d'Acer, que ho podrem veure aquest diumenge i també el proper cap de setmana en diferents representacions a partir de les 8 del vespre. I qui ens acompanya? Doncs és Joan Manel Robles. Bona, Joan Manel. Bona tarda, Roger. Conegut de la casa, a més, però en aquest cas és el director de l'obra Magnòlies d'Acer, una obra on s'estrena en la direcció. Així és, sí, vam decidir tirar-ho endavant perquè, bé, tenia ganes jo de posar-me, de saber què era estar a sota l'escenari, no a dalt, com havia estat habitualment, i ho vaig decidir fer a partir d'una obra que m'interessava fer perquè m'interessava treballar amb les actrius de l'entitat, de l'Orfeó, perquè doncs, han adquirit una maduresa interpretativa molt interessant i volia que aquesta maduresa es veiés reflectida en una obra coral de dones i per això vam triar aquest clàssic del teatre, en aquest cas americà, com és Magnòlies d'Acer. T'havies sentit atret sempre per aquest rol de la direcció? Doncs no, la veritat és que no, però en l'Orfeó considerem que està bé també tenir diferents punts de vista en tots els rols, no? I potser en la direcció, darrerament, doncs havíem tingut algunes obres, però la direcció requeia sempre sobre el mateix grup de persones i creiem també que en la varietat doncs, també hi ha possibilitats de doncs, oferir coses noves, coses alternatives, noves idees, que pugui doncs, traslladar una varietat també de cara a l'espectador. I per això doncs, em vaig animar a proposar una obra. De fet, sempre funciona així l'Orfeó. Quan un dels directors habituals o nou doncs, decideix tirar endavant un projecte, ho proposa a la Junta ho accepta, i en aquest cas doncs, s'han complert tots els elements per aventurar-nos-hi i estic content. Un director, quan ha sigut actor, acostuma a extreure detalls de lo que ha anat aprenent al llarg de la seva trajectòria. A mi em sembla que és positiu perquè entén quin és el procés de crear un personatge, de traslladar-lo després en escena, de treballar-ho, de generar aquest background, de veure quins són els pensaments que va tenint per doncs, vestir el personatge. Tot això, si ho has experimentat com a actor, has experimentat com a actor com és la direcció, des d'una altra perspectiva, o sigui, com reps tu les ordres, els suggeriments dels directors, doncs tot això ho canalitzes a l'hora de posar-ho en pràctica tu des del nou rol de director. Crec que sempre és positiu perquè entens l'actor, entens com pot funcionar des de les directrius del director i llavors ho entens tot una mica millor a l'hora de suggerir els moviments, les impressions, els pensaments que creus que s'han de donar, les energies que creus que s'han de donar a cada escena. Anem a Magnòlies d'Acer, la podrem veure aquest mateix diumenge a partir de les 8 del vespre, també dissabte vinent i diumenge vinent també a la mateixa hora, a les 8 del vespre aquí a l'Orfeó Popular Lutí. De què va? Doncs és una història que va obert-se sobre l'amistat, generalment. És una perruqueria ambientada en els anys 80. La perruqueria de la Tura. Sí, és la perruqueria de la Tura. Hem posat els noms, hem fet una adaptació amb els que els noms siguin el màxim de reconeixibles des de la societat catalana, tot i que el guió original està ambientat als Estats Units dels anys 80, però ho hem volgut portar aquí. Sí que hem guardat el que és la perruqueria i el que és la dècada. Ens semblava molt important i interessant que tot fos vist des de la perspectiva de tres dècades enrere. Llavors serà molt divertit veure aquesta perruqueria que doncs, clients i professionals podran veure que hi ha elements, hem pogut fer doncs, analogies o detalls que puguin recordar aquella època. I en aquella perruqueria veiem com els dissabtes al matí doncs, la seva propietària els guarda per les seves amigues. Llavors es tallen els cabells, però també doncs, estrena una amistat que veurem al llarg de l'obra, que és una amistat forta entre dones que supera qualsevol adversitat i hauran d'enfrontar-se a una adversitat molt dura, molt sentimental, que ja descobriran els espectadors
i que també poden saber si és que han vist la pel·lícula, perquè és molt semblant a aquella adaptació en pel·lícula que es va fer als anys 80, en què una de les protagonistes era Julia Roberts. No? Només una pregunta a tall de reflexió. Ets jove, bueno, som joves, però, o esperem que no, ho siguem no encara. Tant. No, almenys ho aparentem, ho semblem, però, que ja està bé, vol dir que fem salut. No? Bé, en tot cas, perdoneu la falta de modestia, però volia preguntar, l'amistat dels anys 80 és diferent de l'amistat de la dècada actual, o això és una cosa que no transmuta en el temps? No ho percebem així. Segurament els canals per vehicular aquesta amistat sí que són diferents. Veurem que, clar, és una amistat on no hi són les noves tecnologies, no hi són els mòbils. Això segurament és el que xoca més, no? Quan recordem més de 10 anys enrere què passava amb les nostres relacions interpersonals sense el mòbil, no? Però a banda d'això, jo crec que l'esperit de l'amistat perdura i així es mostra també a l'obra. Perquè us agafin ganes de venir a veure l'obra, us hem preparat un petit tastet de Magnòlies d'Acer, que recordem, podrà veure a partir d'aquest mateix diumenge, el dissabte vinent, i també el diumenge vinent, a partir de les 8 del vespre, aquí a l'Orfeó Popular Lutí. Reina, explica'ns coses de tu. Aviam, com és el Lutí? Doncs l'Albert és molt guapo. Estic ben enamorada i romàntic. A vegades em va prometre que em regalaria una rosa per cada aniversari. Ai. El meu nòvio era un romàntic, bé, fins que ens vam casar. De fet, crec que només es va casar amb mi pels calés. El més bonic de tota la nostra relació va ser el dia del nostre casament. La festa, les flors... L'Elisa va ser la dama d'honor. L'Elisa? Sí, som amigues de tota la vida. Ai, Júlia, espero que siguis tan feliç després de casar-te, igual que jo vaig ser-ho abans de casar-me. Però a banda de l'estrena de Magnòlies d'Acer, l'Orfeó Popular Olotí és una entitat culturalment forta dins la ciutat d'Olot. És així, no? Es pot dir? Sí, és un dels tres ateneus més que centenaris que tenim a la ciutat, amb molt de recorregut i especialment amb molta activitat. La nostra en els darrers anys, primordialment, és aquesta que han pogut veure, no? El teatre és l'activitat cultural que més cultivem els últims anys aquí, però no només. Per què és necessari una entitat com l'Orfeó per la ciutat? Jo crec que abans parlàvem de les noves tecnologies, no? Darrerament, la societat i les relacions entre les persones s'estan vestint a través de relacions intangibles, no? A través de les noves tecnologies. A vegades tot això genera un rebuig, perquè moltes vegades sembla que tenim molts amics a través de les xarxes socials, però hi ha una sensació de solitud, no? Hi ha tangibles que mai moren, els llibres, tot i els llibres digitals, mai moriran, els bitllets mai els deixarem de tenir a les mans, encara que es pugui pagar amb targeta, perquè la gent necessita tangibles, necessita relacions reals, relacions interpersonals reals. I aquí jo crec que els ateneus han d'estar preparats, perquè amb el rebuig que pugui generar, la història cíclica, quan la gent se senti suficientment sola de tenir amics virtuals, doncs els espais físics com els ateneus han d'estar preparats per ser els llocs de trobada de la gent que vulgui relacionar-se realment, no? I aquí a l'Orfeó jo crec que estem fent maneres perquè la gent s'hi trobi, es pugui relacionar i s'expressi des d'aquest edifici, des d'aquest espai físic, s'expressi, que és doncs la màxima de la cultura. No? Es pot dir que és com una funció de club social? Exactament. Sobretot és un club social on es fa cultura. I a partir d'aquí totes les objeccions, les propostes són benvingudes. I el que ha de procurar un ateneu és que tot tipus de persones s'hi senti còmode aquí i pugui això, no? Expressar-se culturalment de totes les maneres possibles, però també socialment, que s'hi sentin a gust, que puguin jugar a cartes, trobar-se, dinar, sopar junts i fins i tot doncs, quedar això per fer una obra de teatre o quedar per cantar. No? Ja ho veieu, l'Orfeó pot ser casa de tots, un lloc on sentir-s'hi a gust i que precisament aquests propers dies doncs, tindrà o viurà la seva darrera estrena teatral, Magnòlies d'Acer. Joan Manel Robles, moltes gràcies per haver estat avui al Mac Express i per parlar-nos del que significa l'Orfeó i també de la primera obra
que has començat a dirigir. L'enhorabona també des del Mac Express. Moltes gràcies i moltes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat per explicar-nos sobre l'obra i sobre l'activitat que fem des de l'Orfeo. I arriba un dels moments importants del programa d'avui, el concurs. Recordeu, si voleu guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb entrada a l'Spa, al Sahara Hotel de la Costa Brava, només heu de contestar correctament la pregunta que us faré a continuació. Quin festival no celebrarà aquest 2017 de forma excepcional a la Garrotxa? Quin festival no celebrarà de forma excepcional aquest 2017? És un festival que tenia lloc a la Garrotxa, eh? Envieu les vostres respostes per mail a mac@olot.tv o per Twitter amb l'etiqueta Mac Express. Quin és el festival que tenia lloc a la Garrotxa que no es celebrarà aquest 2017 de manera excepcional? I fins aquí el programa d'avui. I recordeu, tot i que hagi arribat el fred, no us quedeu a casa, perquè potser la cultura no abriga, però sí que us farà moure i estareu més a gust. Ens veiem la setmana que ve. Millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ha ofert el Mac Express.